dues trames que avancen simultàniament, una en època contemporània i l'altra ambientada a l'Anglaterra del segle d'Estat, que ens acabes de dir. És la primera vegada que construeixes així una de les teves novel·les, és a dir, a més són alternant? Sí, no. De fet, tinc tendència a fer-ho. Amb el plagi, per exemple, una novel·la anterior també, i avançava en època contemporània, i l'altra avançava al voltant de l'exili a Mèxic. Però amb tanta diferència d'anys, la veritat és que és la primera vegada, perquè en aquest cas els fets d'època actual estan narrats en època actual, l'any 2011, em sembla que vaig situar, i després hi ha tot l'entramat del segle XVII, o sigui que el salt temporal és bastant més ampli. La veritat és que amb tanta diferència, o sigui, sí que ho faig sovint de mantenir dos plànols narratius, però amb tanta diferència d'època, no. Però va ser apassionant, també ho he de dir que m'ho vaig passar molt bé, documentació i llegint, és molt enriquidor. A més, hi ha personatges de ficció i personatges reals, no? Hi ha una barreja. És a dir, persones que van existir. Això també ho havies treballat en altres novel·les o la primera vegada? Potser en algun moment, quan ubico una narració, puc comentar algun personatge, però a les mentes, no el fa servir com a personatge dins la novel·la, no té paper, no té joc. En canvi, aquí n'hi ha, potser n'esmento algun altre, però sobretot n'hi ha dos que sí que tenen un paper important. Un és Rembrandt, un seria Rembrandt, ja he comentat que hi ha aquesta pintura de l'Incendi de Londres, doncs després en tot cas ja comentaré una mica de què va la novel·la del jurament, no? Però un seria el pintor Rembrandt, que em vaig també llegir unes quantes biografies sobre ell per entendre una mica el seu caràcter, perquè era un personatge molt peculiar. Quan he començat a llegir sobre la novel·la, sí, estava una mica així, les lleis ja ho tenen, no? Però Déu-n'hi-do com estava. Doncs un seria aquest i l'altre seria un cronista de l'època, gràcies al qual ens ha arribat molta informació precisament de la pesta de Londres, de l'incendi de Londres, que és en Samuel Pepys. I a ell també el vaig entrar dins la novel·la com a personatge i té un paper important perquè s'anirà desenvolupant en funció també de les seves decisions. Ja has dit que la novel·la apareix Rembrandt. Això significa que a més de la trama que ens expliques també hi ha referències al món de l'art? Sí, sense entrar a parlar pròpiament del món de l'art, el que sí que vaig trobar és que, sobretot en època actual, quan els personatges estan investigant si hi ha aquesta obra de Rembrandt a sota, de la pintura que tenen ells, es planteixen coses com pot ser el tema del col·leccionisme. El col·leccionisme és lícit que una persona tingui X obres d'art a casa seva tancades i que ningú més les pugui veure? Els museus, per a què serveixen els museus? Quina és la finalitat del museu? No? Hauria de ser obert de forma gratuïta perquè tothom en pogués gaudir, perquè vulguis que no un museu et demanen entrada, no tothom potser hi pot accedir. Una mica vaig plantejar temàtiques d'aquest estil, ja no tant per mi, sinó per personatges, no? Que havien d'avançar i prendre decisions. I en aquest sentit sí que toco alguns aspectes del que seria la història de l'art i que per mi van ser nous. Igual que va ser nou també tot el tema que he comentat de les proves que fan en aquesta pintura, que no sé, jo moltes vegades, moltes o poc, però de tant en tant s'arriben notícies de que s'ha trobat a sota d'una pintura un original i penses, mira, s'ha trobat, però no m'he plantejat mai com ho fan per descobrir si realment hi ha una pintura, quines tècniques són. Clar, amb aquesta novel·la també vaig haver de documentar al voltant de tota aquesta matèria, no? De quina mena de proves fan, quines són les primeres, que no facin malbé la pintura, perquè és el que tampoc no volen. O sigui que una mica el tema de la història de l'art sí que també es va tocant. Pàgina 325. Acabat el llibre, Barcelona, agost 2011, quan vas començar, Albocàsser, agost 2014. I és quan el vas acabar. Però sembla ser que no és l'únic llibre que acaba així, no? La majoria dels meus llibres acaben amb Albocàsser i un any determinat. Perquè aquí la festa major té una cosa molt bona, i és que durant el dia tothom. I aleshores és un moment increïble per poder estar allò escrivint. O sigui que jo durant l'agost, durant l'estiu, dic agost perquè abans només podíem tenir uns dies d'agost, no? Però durant l'estiu, quan venim aquí i ara podem estar, si tot va bé, podem estar més temps,
és el meu moment ideal per escriure, en el sentit que tens tardes seguides o matins seguits amb una quantitat d'hores més o menys determinada. Durant el curs tens moments, però per escriure novel·la a mi m'agrada dedicar-me amb temps, amb tranquil·litat, no anar agafant una horeta d'aquí, mitja horeta d'allà. M'agrada entrar i passar-m'ho bé a l'hora que ho vaig treballant. I aquí, quan estic aquí, el meu cas és genial perquè aleshores disposo de temps i puc dedicar 3 horetes o 4 cada tarda, depèn de si quan baixa el sol, aleshores te'n vas a fer la volta a la Molenda o vas a una banda vas a l'altra, no? Però sí, la majoria de llibres o comencen o acaben aquí al Bocassa. I ja és una qüestió ja d'homenatge i agraïment, no? A un espai que em permet escriure amb tranquil·litat al Bocassa. Sí, tant.